què tal? Escolteu, que és en anglès avui la pel·lícula, eh? Ai, Nosaltres què farem amb això? llegir els subtítols. Els subtítols. Sí, heu de ser àgils. Bueno, gràcies per venir tothom, eh? Hola a tothom, eh? Gràcies per venir. Bueno, després ja us donaran les gràcies una altra vegada, però ja us ho dic jo, que gràcies per venir a aquestes coses. Ara ja han obert. Ara ja està entrant la cua, eh? Els que estiguin allà fora ja no passareu fred, eh? Vale. Has gravat? Estic gravant. Hola. A mi no m'agrada. I aquest és el Blai. El Blai. Què venim a veure? Venim a veure una pel·lícula de qualitat, eh? Molt bé, el meu Blai. Però escolta, el meu Blai diu... Hola! Tomeu Penya, ha vingut a veure la pel·lícula. No ens ho dic. Gràcies per venir a aquesta preestrena del Bet Nou, que ens fa molta il·lusió que Nops? Que ens fa molta il·lusió veure's les cares, que això sempre ho diem, els presentadors de ràdio, pot semblar un tòpic, però no ho és, perquè clar, estem allà treballant a l'estudi, sabem que hi ha molta gent a l'altra banda, però quan us veiem les cares fa molta il·lusió. No patiu que no revelarem més coses de les que toquen, però sí que podem explicar... Bona nit, eh? Bona nit, que si no després ens guanyem una bronca, eh? Exacte, és que l'últim dia vam parlar massa i ens van renyar els oients. Que la Glenn Close s'ha involucrat moltíssim en aquesta pel·lícula. Molt, de fet, ella és l'ànima de la pel·lícula. La Glenn Close als anys 80 ja va interpretar el paper d'Albert Nobbs al teatre, va guanyar fins i tot premis, i ella estava obsessionada amb algun dia portar al cinema aquesta història. De tal manera que, doncs, al cap d'uns anys va intentar portar endavant el projecte, no ho va aconseguir, fins que es va posar a escriure la història i fins i tot produir-la, òbviament, i fins i tot va buscar les localitzacions de la pel·lícula. Què vol dir això? Doncs que anava per Irlanda, Dublín, i anava passejant, buscant llocs on poder rodar aquesta història. L'han nominat, ja ho sabeu, que està nominada pels Oscars, veurem què passarà, perquè la cosa està complicada, està difícil. Però la pel·lícula ha rebut altres dues nominacions més. Doncs sí, hi ha per un altre actiu, en aquest cas una actriu secundària que apareix al film, que es diu Janet McTeer, que ja va estar nominada ja fa uns quants anys per una pel·lícula que pràcticament no es va veure, que es deia Tumbleweeds, que estava força bé, i que aquesta dona no ha fet molt cinema. Ha fet sobretot molt teatre, però cinema n'ha fet poc. I a més també està nominada al millor maquillatge. I del director què? Què en dius? Doncs el director, jo crec que aquí hi ha una mena de camaraderia, que diuen. Perquè la Glenn Close el que va fer va ser cridar a un amic seu, que és el Rodrigo García, que és director de cinema. Que és el fill del Gabriel García Márquez. Que havia treballat amb ella a Cosas que diria con solo mirarla i a 9 vides, que eren dues pel·lícules que parlen de l'univers de les dones. Normalment aquest director sempre parla de dones. I en aquest cas es parla també d'una dona amb una història molt especial. És una història trist, ja sabeu una miqueta la història, eh? Ella fa d'home, l'època victoriana, Irlanda, i ella es fa passar per un home per poder progressar, diríem, professional. Per tenir feina, bàsicament. Sí, per tirar endavant. Res, un parell d'anècdotes. Hem dit, el director és el fill del Gabriel García Márquez, surt una senyora gran, ja veureu que la senyora que porta l'hotel, ja, tots treballen en un hotel, doncs la senyora que porta l'hotel, en quina sèrie apareix? Era una de les protagonistes de Arriba i Abajo, la Pauline Collins. Quan la veieu, fixeu-vos. I després surt la mare de la Emma Thompson. Sí, en un petit paper, la Frida Lowe. És una senyora amb cabell blanc, ja veureu, suposo que... Mare de l'Emma Thompson. La mare de l'Emma Thompson, ja us dic, és un paper molt curtet. En fi, és un drama. Sí. No crec que hi hagi gaires rialles per aquí durant la pel·lícula. Esperem que us agradi molt. Potser hi ha algun moment que sí que... Hi ha algun moment divertit, però sobretot moltíssimes gràcies per haver participat en aquesta preestrena i gràcies també per escoltar el Via Lliure. I un moment que m'ha transitat. Clar, home, tenim per aquí darrere el Víctor Endeiro. Jo us demano un aplaudiment pel meu equip, sisplau, perquè tinc una sort enorme. No, més. Mireu, el Víctor Endeiro i la Marta Castelló i la Cristina de Joli està malalta, pobreta, amb angines. I ha fet molta ràbia no poder venir, però... Però la podeu aplaudir igualment, eh? Bravo! Bravo! Esperem que us agradi, moltes gràcies.
gràcies. Vinga, som-hi. No deixeu ditades els ganivets, sisplau. A l'Hotel Morrison, Senyor Nobs? S'estima més les roses, té al·lèrgia als lliris. el servei és impecable. Unes roses precioses, Nobs. Senyora. És un homenet encantador. El personal I ara, les cures. Albert? és excel·lent. I les aparences... El senyor Hubert Page treballarà aquí demà al matí i s'ha de quedar a dormir. Amb mi, senyora. Sí, senyor Nobs. Amb vostè? són enganyoses. Com es diu? Albert. El nom de debò. Albert. Només ha de ser vostè mateix. Ha sobreviscut tots aquests anys, ha treballat de valent i ha estalviat uns diners. La nostra botiga tindria molt d'èxit i el nostre casament seria meravellós. Quin home li demanaria a una noia de casar-se sense ni tan sols haver-li fet un petó? Will find there the key to your dreams. So you just lay your head down, darling. És l'home més estrany que he conegut mai. Sleep now, la, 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 la. Adéu, gràcies. Algú té el micro? Encantada. Gràcies per venir. Adéu-siau. Adéu. Bueno. Moltes gràcies, ha sigut un plaer. Moltes gràcies. Us ha agradat o què? Sí? Sí, us ha agradat? Ai, que bé, que bé. Home, ella està esplèndida. La veritat és que sí. És brillo, però ella està molt bé. A la pobra. Que bé, sí, gràcies. Sí, la veritat és que sí. Us ha agradat? Sabia si estudies catarrina. Sí, sí. Bona nit.